Bueno, avui és el primer dia que comencem la casa, estic molt content perquè està funcionant tot bastant bé. La terra és bona, és molt fàcil de poder fer l'excavació. Ara estem amb els fonaments, fem la casa petita, la de 3 metres. Estem aquí amb el cap d'obra, que és l'Abdulai, i dos nois més. Demà vindrà un tercer per reforçar l'equip. I bueno, ara quan acabem la fundació traurem els nivells, que estigui tot ben nivellat, i començarem amb les proves de les diferents melange, que no em surt la paraula, de les diferents mescles de terra amb el ciment, per veure quina és la millor opció.